Em dic Joan Carles Balada i el meu càrrec dins de l'Hospital Clínic és auxiliar sanitari. Vaig arribar actualment farà uns 9 anys i bé, jo venia del món comercial, venia d'un món totalment diferent al que estic ara i per unes raons personals doncs, bueno, em vaig dedicar, la meva parella també treballava aquí a l'hospital i em vaig dedicar doncs, a canviar una miqueta, no eren les meves expectatives futures, però bé, vaig intentar-ho, em va agradar i aquí estic actualment. Ens interessa, a part d'ajudar l'equip d'infermeria, el que fem realment és el trasllat dels pacients dins de tot l'hospital, els aixecaments, ajudar també el grup d'infermeria dins de les seves sales, aixecar, a mobilitzar, i després tenim un tracte amb el pacient bastant directe, vull dir, nosaltres tractem amb ell sobretot des que anem a buscar el pacient fins que arribem a la sala. Ells normalment ens expliquen molt també, doncs, és una de les primeres persones que tenen contacte també amb l'hospital i bueno, ens explica les seves experiències, les seves malalties i nosaltres doncs, bueno, intentem dins del que podem doncs, calmar-los i donar-los una miqueta d'ajuda. El meu nom és Anna Merino i jo soc metge i treballo al laboratori Core d'aquí de l'Hospital Clínic. Al laboratori el que fem som diagnòstics, ajudem els clínics a diagnosticar els pacients i concretament la meva àrea de treball és l'hematologia i contribueixo al diagnòstic mirant al microscopi les cèl·lules de la sang. Jo vaig estudiar la carrera aquí, a la Facultat de Medicina d'aquí al costat i ja quan estudiava aquí la carrera reconec que ja el clínic ja em motivava, ja el veia com un hospital que pensava a mi m'agradaria fer l'especialitat aquí. El cas és que després vaig fer el MIR, vaig fer l'especialitat aquí a l'hospital i vaig tenir la sort de poder quedar-me després de molts anys, perquè, a veure, aquí al clínic no és fàcil tampoc quedar-te. Bon dia. Hola. Bon dia, Emi. Bon dia. ¿Mucho trabajo tenemos hoy? Pues como siempre, ¿no? Exactamente. Bon dia, Jesús. El clínic vol dir molt. Vol dir, és la meva segona casa, la veritat. I, a més, és que m'ho passo bé treballant aquí. O sigui, jo, la meva feina m'apassiona, m'ha apassionat sempre. I aleshores jo aquí pues, m'ho passo bé. Treballant, i no només treballant, sinó també al voltant, és a dir, els meus companys. Les interrelacions personals que he establert amb col·legues, metges i no metges. Joan Carles, tenim un sobre amb una proposta per tu. Hola. Com et sentiries si per un dia canviessis el teu rol al clínic i haguessis de posar-te a la pell d'una investigadora consultora de citologia? Com et sentiries si per un dia canviessis el teu rol al clínic i haguessis de posar-te a la pell d'un auxiliar sanitari? Doncs... Bé, a mi m'agradaria l'experiència, saber què fa un auxiliar sanitari des del seu punt de vista, com veu la seva feina. I crec que és una fase important, no?, també, saber el més allà del que hi ha al clínic, no? Sabem que hi ha moltes tasques dins del clínic que inclús nosaltres no veiem, i crec que és una part important per poder aprendre. Sí que m'agradaria fer-ho, la veritat. Hola. Hola. Tu deus ser el Joan Carles? Sí, i tu deus ser l'Anna? Sí. Què tal? Encantada de conèixer-te, saps igualment, que no et igualment. Conec i treballem junts al mateix hospital. Doncs sí, i no ens coneixem, no ens havíem vist mai, no. Certament. És que clar, tu fas una feina molt diferent, no? Bé, jo com a auxiliar sanitari, doncs sí, jo crec que molt directe amb els pacients i tu crec que per el que he vist amb els pacients poc, no? No, jo estic darrere. Jo estic en un laboratori, no t'espantis quan vinguis, no, perquè és no, enorme, no, ni almenys. I mirant el microscopi, mirant les cèl·lules i... Molt i, bueno, bé, molt tot... bé. Home, molt interessant també, no?, la teva molt feina. Molt interessant. Home, perquè ajudem a diagnosticar, i clar, això és un repte. Clar, sempre. Jo crec que aquí dins de l'hospital, clar, és que hi ha moltes funcions, sí,
que comporten moltíssimes coses. Però, jo crec però que... tots som del mateix equip, no? Efectivament. Perquè tots som clínic. Tots som clínic. I ens donem al pacient. Doncs no? Sí. El pacient doncs és sí. com el nostre. Escolta, i quan m'ensenyaràs tot això? Quan, com ho farem? Doncs per mi, avui mateix podem començar. Si vols, comencem per mi. Jo, sigui, cap problema. Vinc amb tu? Vens amb mi sí. i jo i demà jo t'ensenyo les cèl·lules? Em sembla estupendo. Vale. Em sembla estupendo. Doncs pues quedem pues, així. Comencem? Doncs vale. Pues va, som-hi. Vinga, anem. Som-hi. El Juanjo, és l'Anna. Hola, Juanjo. Hola, què tal? Què tal? Del laboratori. Estic al laboratori. Ah, molt bé. Benvinguda. Gràcies. I vaig ensenyar, val? El que tenim aquí dins. Vinga, ensenya. Coneixia com a metge en un hospital, sé que hi ha auxiliars sanitaris que els pacients els porten d'un lloc a l'altre. Però una cosa és la funció del transport i una altra cosa és adonar-me de realment que fan més coses que no el transport. Vull dir, en situacions més crítiques veig que tenen una camilla que pràcticament és una UCI mòbil. L'aspecte tècnic doncs m'ha impressionat, la veritat. Doncs ara podem anar a veure si surt un servei o una petició i a veure com ho veu ella i com ho porta. Jo crec que és una tasca interessant que vegi realment la feina que nosaltres fem. Mentre esteu esperant, mm-hmm. aquí, què acostumeu a fer? Que... Home, doncs amb els companys doncs, bueno, anem comentant coses, sí. Perquè aquí teniu alguna sala, no, esteu aquí? No, no, estem aquí, estem aquí. Realment estem aquí, no tenim aquí la sala de relax i això. Vale. I llavors, doncs bé, esperem a veure sempre quan surti la petició i jo crec que, bueno, a veure si ara començarem els següents, perquè ara estem sols. Vale. Llavors... Pues... Doncs bé, el que et deia, no? Que igual ens pot sortir una fàcil com ens pot sortir una miqueta més complicada. El que surti, és a dir, el que surti ens toca a nosaltres, sigui com sigui. Acercaros a la 5-3 para un cambio postural. Merci. Molt bé. Què tenim? Mira, Anna, doncs ens ha tocat. Veus? Aquí, com t'he comentat abans, la petició, en aquest sí. cas seria, ho posa unitat solicitante, seria el box d'atur. Val? Et demana que anem amb una camilla, que en aquest cas agafarem la camilla del box d'atur, sí. a l'oxigen, val? Que ens l'emportarem també, sí. i anem a l'escàner, al TAC, val? Anem a fer-li un TAC. Segurament serà un traumàtic. Què et sembla? Comencem? Vinga. Vinga. Ara mai he passat d'aquí, no he passat mai. No. Això és el box d'atur. Vale. Hola. Hola. Anem a buscar el pacient pel TAC. Això ha sigut un dels casos que dèiem una miqueta més complexes, no? És a dir, ha sigut un politraumàtic. Ens han avisat mentre estàvem al pool, ens han avisat que hi havia un politraumàtic i que l'havien de traslladar a fer-li un TAC. Vamos a ir a hacer un TAC ahora, ¿vale? Un momentito. Esperem que li posin les lentilles per l'oxigen. Un monitor, ¿vale? Perquè va monitoritzada. Llavors ara li posaran un monitor aquí. Pobreta, està tremolant. L'experiència ha sigut intensa. Ha sigut molt intensa perquè era una pacient que ha vingut amb un estat d'atenció molt, molt important, molt nerviosa, espantada, que tremolava i amb un risc de que li fessin el TAC i sortís alguna cosa dolenta. Sí, és aquí el número 10, eh? És que l'he vist tan nerviosa que, tremolant, m'he posat en el seu lloc i dic que està patint realment. I aleshores, bueno, li he posat la mà a sobre i l'he preguntat i m'ha dit que estava molt, molt neguitosa. A vegades arribem al TAC, fem també el canvi de pacient, canviem de la llitera a la màquina del TAC i esperem que li facin el TAC perquè surtin els resultats, junt amb els radiòlegs i els tècnics. Mossos, no, no entenem, és una cosa que... Ara sí que... Tanquem la porta.
Estava molt angoixada, no? Sí, estava bastant nerviosa, sí. Normalment és el que et deia abans, no hi ha pacients que a vegades sí que pots tindre més tracte en directe, no, però amb ella no, no estava molt nerviosa no, i no... no... I llavors no, tampoc no podíem estar parlant ni comentant ni res. Ni... Quan estan així també és millor no deixar-los. Clar. I el metge llavors que hi faci la seva funció sí, i tot. Sí. La intensitat de viure allà davant, l'experiència de que com li feien el TAC i com els radiòlegs l'interpretaven, i finalment, com s'ha vist que no tenia res a nivell del sistema nerviós central ni a la cervical, és a dir, que no tenia cap perill i que, bueno, ha acabat bé. Està tot bé, eh? Tranquil·la. Pues la veritat és que ha sigut intensa i emocionant, les dues coses. Una vegada acaba de fer-li el TAC i hem vist el resultat, les tècnics ens diuen que ja podem tornar a traslladar el pacient a la seva llitera i hem tornat a fer el canvi, portava una taula i portava un collarí, perquè això es fa sempre en un pacient quan té un politraumàtic per prevenir que hi hagin petites graus i lesions, i hem tornat a portar-lo al box de cur. Doncs ara deixem aquí el pacient, va? Llavors ja el metge ja... Si volen que els ajudem ara un moment per veure si ara a veure què ens diu l'infermera d'aquí, del box. I si necessita que la canviem i li tenim la taula, si no, marxem. T'ha interessat moltíssim, estava també molt pendent del pacient. L'he vist que també el que li he explicat jo abans, li agafava la mà per veure si el pacient estava més tranquil, si li podia donar confort en aquell moment, encara que fos agafar-li la mà, no? Bueno, ara ja tranquil·la, eh? Que ja lo peor ja passava. Ja està tot bé. M'ha agradat l'experiència. Una experiència intensa i que amb un final feliç. Lògicament, aleshores. Què, Joan Carles? Se'ls ha fet de nit, eh? Doncs sí. Ha sigut un dia dur, no? Estàs cansat? Bé, una miqueta. Què sents ara? Com et sents? Pues la veritat és que bé, encara que cansat. Molt bé. Sí. Jo vull donar les gràcies, eh? Per què? Perquè de veritat m'he sentit molt a gust. Molt a gust, m'has tractat molt bé, m'has cuidat molt bé i m'has ensenyat moltes coses. Aleshores t'ho vull transmetre. Home, jo crec que el que volia és que veiessis una miqueta la tasca que fem nosaltres, no? Jo també et vull dir una altra cosa, que compartim alguna molt important, no? Compartim el que treballem tots dos en un lloc que és un lloc molt, molt interessant. Eh? Sí, perquè treballem amb persones, com diem. Sí. I encara que tu estiguis dins d'un laboratori, no deixa de ser que són per persones, tot allò. Bueno, demà ja saps que vens al meu laboratori. Sí, a veure com va. A veure què n'aprenc jo, a veure què m'ensenyes tu el que jo conec. La meva intenció seria ensenyar-te una miqueta, de la mateixa manera que tu m'has ensenyat a mi, jo, a veure si com a mínim una miqueta. Jo crec que segur que ho fas, segur. I a veure si... Segur que sí. Passem una bona estona demà, també. Clar que sí. Vale, bueno, pues vinga. Vinga. Adéu. Fins demà. Benvingut. Hola, Anna. Què tal? Vinga. Preparat? Preparat. Vinga, a veure què t'ensenya. Vinga, a veure què m'ensenyes tu. Déu-n'hi-do. Mira, aquí treballo jo. Déu-n'hi-do. De natologia, sí. Del tub de sang, van automàticament als aparells, eh? Val. Però per aquesta cadena que és llarga, i aleshores va directament. L'analitzador compta els hematies, les plaquetes, els leucocits... Si tot és normal, els resultats van al clínic directament. Val. Però si hi ha algun valor per sobre o per sota del que tenim nosaltres establert, sí. Aleshores aquest tub no s'acaba aquí, sinó que continua la mostra i fem una extensió, la tenyim i la mirem al microscopi. La primera impressió, home, m'ha impactat molt, la veritat, perquè jo m'havia quedat sempre a l'entrada per portar analítiques, urgències sobretot, o al central del laboratori, i mai saps el que hi ha darrere, no?
I darrere he vist que hi ha un món a part, i és un món espectacular que he descobert avui, que m'ha ensenyat l'Anna, i m'ha impressionat moltíssim. Mira, tengo una preparación de urgencias, ¿sí?, que tiene células que no me gustan mucho. Vale, si le puedes echar un vistazo. Joan Carles, vols que ens la mirem junts al microscopi? Sí, sí, sí. Vinga, anem. Som-hi. Vale. Mira, Joan Carles, veus que aquí hi ha cèl·lules? Sí. Vale, hi ha cèl·lules? Sí. Vale, aleshores, ja d'entrada, a petit augment, ja veiem que hi ha algunes cèl·lules que són dolentes. M'ha ensenyat tot el que podria descobrir, podria detectar en un pacient, tot el tipus de malalties que pot detectar. He pogut veure les cèl·lules directament, perquè les he pogut veure en moltes imatges, però no directament com he pogut veure amb un microscopi. I com sé que semblen dolentes? Semblen, dic semblen, perquè sí, estem a petit augment, perquè són molt grans, sí, i són molt blaves. Sí, que hi ha un diferent color. Sí, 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 sí. Pues aquestes més grans, sí, i més blaves tenen una pinta suggestiva de que sigui un càncer, que sigui neoplàsic. Ensenyar com es podria detectar també una neoplàsia, una leucèmia, moltíssimes coses que jo pues, no se m'havia passat mai pel cap, no? Aquesta haurem de trucar al metge perquè aquest pacient que està a urgències té un càncer en algun lloc. Val. El primer que he fet ha sigut trucar al clínic d'urgències per informar que aquesta pacient, que era una pacient no molt gran, que tenia un vessament pleural i que el líquid pleural a l'analítica han sortit aquestes cèl·lules que semblaven neoplàsiques, bueno, estic segura que eren neoplàsiques, doncs li he donat aquesta informació al metge. Sí, bona tarda. Hola, bona tarda. Què és la segona d'urgències? Hola, sí, digue'm. Mira, és que volia parlar amb el metge o metgessa que porta un pacient que acaba la petició en 384. Truco del laboratori i és per donar-li una informació. Doncs mira, sóc jo mateixa. Ah, estupendo, perfecte. A la primera. Mira, què sospites d'aquesta pacient? Doncs aquesta pacient, en principi, l'hem cursat l'analítica degut a que té una febre bastant alta i una sí, miqueta de vessament pleural, però no en tenim, és una mica per estudi, per saber que... Doncs mira, és que saps què passa? Que les cèl·lules que hi ha en aquest líquid pleural són neoplàsiques. És un resultat crític i aleshores per això hem trucat a la doctora i li hem donat la informació. Portarem la mostra del laboratori a anatomia patològica perquè l'acabem d'estudiar. D'acord. Vale. T'ho agraeixo molt, moltes pues, gràcies. Vinga, doncs, de res, adeu, adeu. Un pacient. D'acord? Sí. Això són els seus hematies. Val. D'acord? Sí. Veus alguna cosa que et cridi l'atenció amb aquests hematies? Mira-te'ls bé. Sí. Què veus? Que estan trencats. Senyala'm. Hematies trencats. Els que estiguin trencats. Aquest. Molt bé. Aquest. Molt bé. Aquests. Perfecte. Jo crec que sí, que té fusta, perquè li he ensenyat molt, tot el que li he explicat ho ha après molt ràpid. I amb una persona, a veure, per aprendre, el que fa falta és interès, motivació. I tenia les dues coses, interès i motivació. Des del primer moment m'ha anat preguntant cada un dels passos que jo he anat ensenyant. I a més és que l'he vist com entusiasmat per tot el que jo li explicava. Bueno, jo espero haver respost i haver après. Sí, has donat la talla. Dins del que he pogut. Has donat la talla i m'ha agradat molt conviure aquests dos dies amb tu. Sí, sí, jo també. I a part de tot, pues, bueno, trobar una companya, que és molt important. Tot el que avui he pogut aprendre i que realment el que dèiem, no? Que no sabia jo que tu podies tindre pues, tota aquesta potestat de poder veure el diagnòstic d'un pacient, que crec que és un tema molt important, no? I que m'has pogut explicar pues, casos així, no? Que podies trobar-te de gent que... Amb molt de gust, eh? ho sé, jo també, jo també. Però bé, que els casos, no? Que podies trobar un cas de persones que coneixies i crec que això també és una... No sé, m'ha impactat bastant, no? També. Sí, et fixes? Aquí, el centre de tota la nostra feina és el ser humà. Sí, cert. I potser ens sentim humans amb ells, no? I
tant de bo que fóssim més humans, no? Entre tots. Sí, l'interessant seria això, perquè com aquí el pacient, principalment, és una part molt important d'aquí, de la nostra vida, diguéssim, no? Sí. I de la nostra feina. Sí. Jo crec que l'ideal seria, doncs, que tots sapiguéssim participar, ens impliquéssim potser, no? Bastant, sí, amb el tema del pacient, amb el tema de poder-ho fer bé, no? Que... Bueno, com veiem amb un ascensor un pacient, tenint en compte que hi ha un pacient, que a vegades parlem, no? De què has fet el cap de setmana, sí, i no es donen compte que està allà el pacient, sí, potser amb una cadira i no el veiem. I l'hem de veure.